Seguint la recomanació de na Núria, som a Can Lluís Febrer i Can Amari, dos mestres artesans pastissers que han fet una cosa molt guai, que és adaptar la pastisseria menorquina sense gluten. Anem a veure què fan. I sobretot agafar uns pastissets. En Lluís i na Mari, dos mestres pastissers que han adaptat la reposteria menorquina sense gluten. Entre d'altres coses, també volia demanar pels pastissets, que no volíem dir pastissets sense gluten, meravellosos perquè ven de Can Núria, i com que m'ha dit que hi ha joies passades amb els motllos dels pastissets, m'agradaria que us mostréssiu un dels motllos dels pastissets que en trau vosaltres. Sí, mira. Puc agafar? Sí. Veus que té la mateixa forma que les malletes, els anells i els collarets de na Núria. És meravella, i és ben antic aquest motllo, no? Sí, aquests dos anys. I amb aquests motllos fèiem els pastissets. Com va començar a adaptar la reposteria menorquina a sense gluten, que hi ha tanta demanda ara mateix, no? Com va començar? Bueno, nosaltres fa molts anys que ja feim la reposteria sense gluten. Sempre, mira, a vegades fa la meitat de la vida del negoci, de la pastisseria, són 40 anys. En fa 20 que ho hem adaptat sense gluten. Ah, sí, Des de fa 20 anys són les mateixes receptes que teníem abans, per suposat. Les receptes de sempre, de pastissets, de tot el que feim. De tota la reposteria menorquina, de tot, sí. M'encanta les patates sobrassades. Roviols, clar, tot tipus de reposteria i a més veig que també els pastels els dolces que he mostrat. Lluís, jo podria provar un pastisset sense gluten? Clar que sí. I així faig saber amb vosaltres? Mireu quina pinta. Vale, vaig a provar. Realment no hi ha diferència, no es nota gens de diferència, estan boníssims i de debò que jo per exemple tinc moltes amigues celíaques ara mateix, o sigui, quan vindeu a Menorca ja sé on us tenc que dur. M'aquest amb ells, sí, m'aquest amb ells fent la bereneta. Adeu!